És que no s'ha llegit el tema del FEM. Per favor, és que estàs fent una repetició de tot el que ens dit al llarg de la legislatura que ni que te se contestar. No és que és increïble. És increïble que diguis això. És increïble que diguis això, Joan. I s'acabarà la legislatura i fer un espectacle. Fer un espectacle. Fer un espectacle. Vols fer un espectacle? Fer un espectacle, Joan. Després me digues el que toca fer. Però si ja t'has contestat 100.000 voltes. No. En 1.000 voltes. El ple de condicions tècnic de la gestió de recollida de fem. Sí? En el ple de condicions tècniques diu que si mai es valora la recollida de fem, el cost del fem, que eren 67.000 euros, es valora en la quantitat de contenidors de fem, que eren 122. ¿Vale? 122. I per això estava eixa tassa de despesa de 67 o 73. IVA o un IVA. ¿Vale? 122. Avui en dia no n'hi ha 122. Avui en dia n'hi ha uns 80. I per tant, eixa despesa tindria que IVA. Al respecte. I això ho ha dit més d'una volta per aquí per passiva. A més, en el que tu vas dir, vas dir el que em va interessar, però sí diu que n'hi ha 3 serveis extraordinaris a l'any de neteja de contenidors per a designar per l'Ajuntament 3. Jo voldria que indiqueu en el 2011, 12, 13 i 14 quins 3 dies. I això sols puja 1.900 euros. Això és una millora, no estem pagant, és una millora que està no es fa? A 1.900 euros. Però ja ho vaig dir que anteriorment, igual quan estava vosaltres, no tenien constància dels dies que passava i per això li insistit a l'ERMA i des de fa 2 mesos que està passant-nos, quan ve en un rebull que li firma la policia, passa ell i té constàncies dels dies que la neteja. Per això ja fa anys que no n'hi ha un control, n'hi ha antes, més o menys... 2011. Exacte, no? 2011. I és el calendari de la replega de FEM. Calendari de la replega de FEM 2011. Està penjat en la plana web de l'Ajuntament. El del 2011, fet per als del 2010. 2011. I ahir, si us fixeu, dies de replega de FEM són tots, excepte els diumenges. Tots. Però mira, és que enguany hi ha 9 dies festius. 9. Si té que ser 15 els dies que pot passar, se n'estalvien 6. Jo l'únic que dic, anem a veure, Joan, per favor, fes la pregunta. Estem en tot d'allò, fes les preguntes. Fes en base a les preguntes. Fes les preguntes, per favor. No falles el mínim. Concreta preguntes i ja està. Després si podem fer... Sabem que la empresa Joan Joaquín Lerma, que la conec, una esplèndida empresa, perquè aquest equip de govern no ha fet complir el plec de condicions i estan així, el plec de condicions. Acaba de fer la pregunta, per favor. El plec de condicions que es va elaborar i treballar. Escolta. Però què passa, Joan? Fes la pregunta. Jo estic tranquil, Joan. Estic molt tranquil. El que no comprenc, tot això que estàs fent avui, no ho comprenc. Però seguís i acaba de fer les preguntes. Perquè és que així m'ho podem passar tota la nit. I no vull passar-me tota la nit, perquè tinc més coses que fer. Val? Alguna pregunta més? Sí, I si no de condicions, per què no es compleix? I tema de reciclatge, paper i cartó, plàstic i vidre, que també sabeu que en aquest poble crec que és les poques pobles que on hi ha un contenidor de vidre, ni de plàstic, ni de cartó, i un de fem, que bona sort, també del 2010, també del 2010, també. Sí, però en el ple de condicions, que diu que l'empresa que replega el fem i replega tal, té que deixar net el lloc on han replegat el fem, no tinguin que pagar, senyor secretari, quan comptabilitza vostè les despeses del FEM, per part dels treballadors del FEM, que costa 6 o 7.000 euros. Això té que fer l'empresa Joaquín Lerma. Per tant,
Jo el que voldria saber en el tema del reciclatge i reciclatge, però també hi ha una despesa concretament de campanya educativa de la replegada de fer cartó, quantes voltes s'ha fet i quina és la quantitat de paper de cartó i plàstic que s'ha replegat, perquè això, si s'ha replegat molt més que els altres anys, doncs és la categoria, i si s'ha replegat menys, doncs tindrem que fer alguna cosa perquè s'ha replegat més.